Un dels èxits de l'artista és encertar el material. Per això, a l'hora de projectar, l'artista ha de tenir en compte que els materials escollits condicionaran les parts físiques de l'obra. Cap als anys 50, en ple procés de l'expressionisme a l'abstracció, Subirachs va descobrir les possibilitats, la riquesa i l'interès de l'escultura en ferro. De manera remota s'inspirà en la gran tradició de l'escultura en ferro que havien iniciat Gargallo i Juli González, però sobretot era com un retorn als seus orígens, a l'ambient que va veure al barri del Poble Nou els primers 20 anys de la seva vida. Recordo que des d'una casa que vaig viure tenia a baix un magatzem de ferro vell, i verdament moltes vegades hi anava a buscar si trobava elements que podien servir per iniciar una obra, aquells ferros que eren treballats pel temps i eren ferros vells oxidats. Esclar, és evident que tot aquest barri tan industrial va influir enormement a la meva obra. En els magatzems de ferralla seleccionava barres, planxes i trossos dispersos amb els quals construïa una mena de collage metàl·lics. Mai no va utilitzar la tècnica artesana de la forja, sinó la soldadura, i després tallava, raspava, ratllava i oxidava els diferents elements de ferro que sovint combinava amb fusta. Una obra clau d'aquesta etapa és l'escultura Tekel, que l'any 1958 va guanyar precisament el Premi Juli González d'Escultura. L'any 1959, Subirachs va realitzar, en col·laboració amb un dels millors ceramistes del país, Antoni Comella, un relleu de gres per la façana de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona. El relleu va integrar-se molt bé amb el que ha estat considerat el primer edifici públic, modern i civilitzat construït a Catalunya després de la Guerra Civil. És un edifici obra de l'equip que formaven els arquitectes Guillermo Giraldez, Pedro López Iñigo i Xavier Subias. En els anys de formació, per raons econòmiques, naturalment, Subirachs feia la majoria de les seves escultures en terra cuita. Però aquest material, a causa de la seva fragilitat, resulta poc pràctic per a les obres públiques de grans dimensions. Les poques ocasions en què l'ha utilitzat ha estat en relleus o murals integrats a l'arquitectura, perquè la peça pot ser fragmentada i després muntada a l'emplaçament definitiu. Segons la forma que un ha triat per expressar aquesta idea, llavors busca els materials idonis. De vegades és el ferro, de vegades és la pedra, de vegades és el bronze, pot ser la fusta. Segons la matèria es tria perquè expressi de manera més total l'idea com vol expressar. El color vermell és un color que jo he empleat molt en les meves obres d'aquesta època, sobretot perquè és un color molt intens, molt càlid, i que dona una nota potent de color, i que juga molt bé amb els materials com el ferro, diguem que té uns tons foscos, o el bronze, serveix de contraposició en aquest món que, com ja he dit, és un món sempre de dualitats, positiu i negatiu.
color i no color, és un món sempre dual en què simbolitza aquest món en què vivim. Són formes molt, diguem, de vegades amb elements molt mecànics, cargols, femelles, matèries que penetren unes a les altres, aquest món una mica sobri, de matèries molt autèntiques, molt naturals. Podríem dir que és una polimatèria. El color que té cada matèria doncs, enriqueix i dona una policromia en l'obra. Subirachs ha mostrat sempre un gran respecte per la matèria i per la manera de treballar-la. Entre els metalls no fèrrics, el més utilitzat per Subirachs és el bronze. Un material noble, manejable, amb força, lluny de la fredor del marbre o la rigidesa de la pedra. Per dur a terme el procés de la fosa a la cera perduda, Subirachs ha comptat principalment amb la col·laboració del taller de la família Parellada a Lliçà d'Amunt i també amb la foneria Vilà de Valls. Una de les característiques és la textura. És a dir, la textura és la pell de l'obra. La textura rugosa moltes vegades, molt brutalista. O també pot ser la textura polida, és a dir, la textura se sol dir de la cosa que té com si diguem una espècie d'accident en la forma. L'estructura és l'esquelet i la textura és la pell. Pel que fa a les obres en pedra, la varietat de les utilitzades per l'escultor és àmplia. Des de pedres de duresa alta, com el granit o el basalt, a pedres de duresa mitjana, com el marbre o el travertí, o pedres calcàries, com la de Cala Torao, la de Colmenar, la de Figueres, la de la Sénia o la d'Ulldecona. A diferència del fang, que es treballa per addició i es pot modelar, la pedra es treballa per extracció i no permet corregir els possibles errors comesos. Això sí, sempre hi ha un estudi previ de dibuixos, inclús petits esbossos. Agafar una pedra i atacar-la al directe no és gaire convenient. El procés més habitual és primer modelar la figura en fang, madurar-la ben madurada en fang. Quan està madurada ja que dius, bueno, ja he aconseguit la forma que volia i l'expressió que volia, és quan se li fa un motlle de guix. Ja té el motlle de guix, es fa un model. A partir d'aquest model de guix ja ho podem passar a matèria definitiva, que és en marbre o inclús en bronze o altres materials. Traslladem el que són les mides del model a la pedra. Això és molt senzill, es fa a través d'aquesta maquineta, nosaltres en diem maquineta de treure de punts, que qualsevol mida que nosaltres vulguem prendre del model la podem fixar amb aquesta maquineta que té 3 eixos de moviment i després una agulla que marca la direcció i la profunditat, i a partir d'aquí, amb aquest topall que hi ha aquí, nosaltres ja sabem a la pedra fins on hem d'arribar.
Subirachs sempre ha cregut en la integració de l'art quan l'artista treballa en la col·laboració amb els tècnics, els artesans i els arquitectes. Moltes de les seves intervencions en l'espai públic van lligades a l'arquitectura. L'únic material plenament del segle XX que ha temptat Subirachs ha estat el formigó, del qual ha sabut apreciar i aprofitar les possibilitats que ofereix. El formigó armat, molt resistent a la compressió i a la tracció, permet fer obres de grans dimensions i amb estructures formals atrevides. En el fons s'ha dit de vegades que l'artista lluita amb la matèria, i no és veritat. L'artista dialoga amb la matèria, és a dir, la matèria és un col·laborador de l'artista per poder, diguem-ne, arribar a la forma final, no? La personalitat de l'artista apareix especialment visible en les textures aconseguides amb les empremtes dels encofrats, sobre els quals fixa els objectes més diversos per tal d'enriquir tant les textures com el contingut de les obres. Per accentuar la verticalitat o l'horitzontalitat, de manera deliberada, deixa escletxes entre els taulons de fusta perquè en tirar-hi el formigó es formin rebaves. Una vegada endurit, talment com si es tractés de pedra natural, pot acabar de realçar els matisos de l'epidermis escultòrica mitjançant escantellaments, buixardats, poliments o incisions amb el punxó. El formigó, de fet, és un material poc utilitzat en escultura fins que Subirachs va saber apreciar i aprofitar les possibilitats que ofereix. És un material a base de ciment i àrid amb una mena d'esquelet fet amb barres de ferro. El sistema constructiu per acumulació de formigó líquid dins uns encofrats que es retiren quan la massa se solidifica no imposa límits de mides i, a més, permet construir la peça in situ, sense haver-la de traslladar. Quan el formigó s'ha solidificat completament, l'escultor pot tractar la textura com si fos pedra natural. L'art és la unió de la idea i la matèria.